El virtuosisme de Jordi Savall emmudeix l'auditori. 45 menors condemnats a règim tancat absorbeixen cada nota de la viola de gamba. 500 anys d'història de la música. La tiorba i la veu de Ferran Savall els colpeix. I la percussió d'Esteban. Penses, mira quin rotllo, m'adormiré... I després te quedes en xoc. Jo havia escuchado hablar alguna vez de música clàssica i eso, però... Pero no sé, verla en vivo, en directo, es impresionante, la verdad. Es como si desconectásemos un poco de siempre lo mismo, siempre lo mismo. A Can Llupià hi ha 82 dels 213 menors interns a Catalunya. L'experiència els aporta un bris d'esperança. Per entendre que fora dels centres educatius hi ha grans oportunitats perquè les coses ens les mirem en positiu. És importantíssim que aquests joves, també com la gent que està patint als hospitals, tinguin accés a la música i sentin que som solidaris. Diuen que Orfeu era capaç de mancir les feres i convertir homes brutals en éssers sensibles. Aquesta iniciativa es diu El somni d'Orfeu.